La situació laboral al gener castiga molt més les dones que no pas els homes. La taxa d'atur del col·lectiu femení és el 17,64%, mentre que en els homes està gairebé 5 punts per sota, el 12,72%. Si mirem la variació interanual, però, els més perjudicats són els homes. Ara hi ha un 30% més d'aturats que el gener del 2020, mentre que el nombre d'aturades s'ha incrementat en el 20%. En el cas dels joves, la variació anual frega per dues dècimes el 40%. La taxa d'atur d'aquest col·lectiu és el 16,36%. Encara pitjor ho tenen els majors de 45 anys, la taxa d'atur dels quals supera el 18%. En el cas dels joves de nacionalitat estrangera, l'increment de l'atur interanual supera el 57%. Per sectors, la indústria és el que menys ha patit la situació de la pandèmia. L'atur en aquest sector ha incrementat menys d'un 9%. L'agricultura, en canvi, testimonial a la ciutat, supera el 30% d'augment. Ha crescut l'atur entre un 20% i un 30% en els serveis, la construcció i les persones sense ocupació anterior. Respecte al desembre, la indústria i la construcció han vist una baixada d'atur inferior a l'1%. En la resta de sectors, l'increment supera el 2%. Dos de cada tres aturats a Terrassa són del sector serveis. El terç restant se'l reparteixen a parts gairebé iguals, la indústria, la construcció i les persones sense ocupació anterior.